El metge que va donar la baixa als 7 policies locals que són a la presó per presumpta corrupció ha declarat avui davant el jutge en qualitat d'investigat. Ha reconegut que va fer alguns dels informes sense veure els agents, només parlant amb els seus familiars. Argumenta que qualsevol persona amb arrelament social que és detinguda pot patir un trastorn adaptatiu. Bon dia, i quan falten només 4 dies perquè reprengui el judici del cas Loos, les defenses dels ex-alts càrrecs de l'administració balear, entre els quals Jaume Matas, han arribat ja a un pacte amb la Fiscalia. Hi ha acord, però no el materialitzaran fins que comenci a declarar per evitar conflictes amb altres acusacions. Mentrestant, la Unió Federal de la Policia assegura que institucions penitenciàries ja ha elegit la presó on ingressarà Iñaki Urdangarín en el cas hipotètic que fos condemnat. Es podria tractar del centre penitenciari de Brieva, a Àvila. És una presó de dones. Hauria estat triada per garantir la seguretat d'Urdangarín. L'expresident de l'Institut Noos i la seva dona, la infanta Cristina, tornaran a seure al banc dels acusats dimarts que ve, en una sessió que podreu veure en directe aquí, a IB3 Televisió. Hi ha més notícies que vos avançava en titulars. Pedro Sánchez s'ha reunit avui migdia amb Pablo Iglesias. Poc abans de començar la trobada, el líder socialista ha assegurat que no li fa por un govern amb Podem. Mentrestant, des de Palma, el secretari general d'UGT, Càndido Méndez, els ha demanat que facin un esforç suprem per constituir un govern de canvi. I aquesta imatge es podria repetir a la platja de Palma. El Tribunal Superior de Justícia ha anul·lat l'ordenança cívica de Palma que es va aprovar la passada legislatura. L'actual equip de govern demana responsabilitats polítiques i una reunió urgent en delegació de govern per saber qui s'encarregarà ara de vigilar el botellot, la prostitució i la venda ambulant a la zona. La consellera de Salut es reuneix a Palma amb els experts per informar-los de les mesures que s'han d'adoptar a la comunitat davant el virus Zika. A Catalunya s'ha diagnosticat el primer cas a Espanya d'una dona embarassada infectada. Ja no hi ha cabres a l'illot d'Esvedrà. La Conselleria de Medi Ambient ha confirmat que les ha eliminades totes per mor de l'amenaça que representaven per a les espècies vegetals endèmiques. Ara es faran controls per vigilar que no en quedi cap altra amagada. Al poble de Sant Josep, avui, molts de veïnats es mostraven consternats. Hi ha hagut tota la vida, o sigui, del meu record i del meu abuelo que es va morir de 100 anys fa més de 50 anys que s'ha mort, ja he vist les cabres d'Esvedrà. Jo què sé, i en fi, no puc entendre per què han de llevar les cabres d'Esvedrà. Els companys de meteorologia ens diran tot d'una quin temps farà, però per si d'aquest, avui a Sencelles s'han encomanat a Santa Àgueda. Diu la tradició que al segle XV, després d'una llarga sequera, aquesta màrtir va fer que tornés a ploure just un 5 de febrer. Avui, en el dia de la seva festivitat, els sencellers han fet una pregària especial. També han homenatjat la dona més jove i la més vella del poble. En els esports, bon dia, el tècnic del Mallorca, Fernando Vázquez, assegura que ara mateix seria d'idiotes relaxar-se després de les dues victòries consecutives assolides des de la seva arribada, valdament s'enfrontin el diumenge al COE, el filial del Bilbao, de l'Atleti de Bilbao. L'entrenador gallec confia a tornar la il·lusió al mallorquinisme i admet que la plantilla no està equilibrada amb un excés de jugadors a la part ofensiva. Rafael Nadal reinicia la setmana que ve la competició a Buenos Aires, però el tenista ja du al cap la cita dels Jocs Olímpics de Rio després de no poder assistir als de Londres 2012. Nadal vol recuperar-se de l'eliminació a la primera ronda de l'Obert d'Austràlia de fa dues setmanes. En bàsquet, el Palma Europa perd Adrià Méndez, un esquins al Turmell davant el compromís de diumenge en directe per IB3 contra l'Eima Corunya.